Tinc una nova meta. He d'aconseguir 500 seguidors més abans de que acabi l'any. Que com ho faré? No en tinc ni idea. Vale, fa un temps vaig escriure un text perquè me vaig enfadar moltíssim. Vaig compartir-ho amb altres perquè potser qualcú s'haurà sentit igual en qualque moment. O veurem què trobeu vosaltres perquè podem debatir. Vale, i el text diu així. Quan te facin sentir inferior i que la teva feina no val per res, que no tens coneixements necessaris, que t'infravalorin i que diguin que tot el que fas és completament una merda, l'únic que te queda per fer és demostrar-los, tant a aquestes persones, però sobretot cap a tu, de que això no és així, que òbviament s'equivoquen, que sí que poden tenir una opinió, però que no vol dir que aquesta opinió sigui 100% vera, vale? Perquè la teva realitat no és la meva realitat. I continua dient, ningú és perfecte, ningú ho sap tot. I vivim en una societat on t'exigeixen constantment i l'únic que saben fer és exigir i res més. Pues saps el que te dic? Que això me dona igual. Després, que no s'estranyin de que hi hagi tantes decepcions de dins els sentiments dels joves d'avui en dia, hombre, que te diguin això no fa que vulguis sortir i menjar-te el món. L'únic que fa és enfonsar-te. I el text acaba dient que m'és igual, que jo sé que val la pena i que això no m'ho llevarà ningú. Uau! El problema que tenim, o que almenys jo tinc, o tenia, millor dit, agafava les opinions com si fossin lleis del BOE. També ens agafam les opinions a lo personal i les intentam implementar de dins la nostra vida, pues perquè si no ho faig, me diran de tot i no és així. No sé, estava molt enfadada quan vaig escriure això. M'entenc el fet de que si tu creus en algo i tu creus que se te dona bé cantar, que se te dona bé editar, que se te dona bé fer de mestre, pues feu. Perquè en aquesta vida no podem complir amb totes les expectatives i opinions que hi ha de la gent, en general. Un consell, està bé que demanis opinió en els teus familiars, en els teus amics, a coneguts, etc. Però són opinions. Sempre has d'intentar guiar-te per lo que tu sents i no per lo que te diuen. Si has vist el vídeo sencer, simplement dit que moltíssimes gràcies per haver arribat aquí i ja ho saps.